de la sessió. Bueno, pues, doncs, com ja són dos quarts, bona tarda, ara sí, a tothom. Em donen aquí el tret de sortida. En primer lloc, volia agrair a tots i totes els que avui us heu connectat a aquest webinar sobre la tramitació dels procediments de família, especialment per les hores i perquè, com deia abans, doncs és una setmana que segurament serà complicada amb una tornada al 100% de les plantilles i bueno, en tot cas, agrair-vos la vostra participació. Jo sóc la Maria José Costa, sóc lletrada de l'Administració de Justícia en el jutjat de primera instància 51 de Barcelona, que està especialitzat en matèria de família. I la idea d'aquest webinar és abordar els aspectes pràctics de la tramitació dels procediments de família. Evidentment, no podrem fer en aquestes tres sessions un estudi intensiu de tots els procediments. Intentarem centrar-nos exclusivament en aquells aspectes que poden donar més problemes o que poden generar més dubtes. Tampoc no podrem, per un tema de temps, explorar-los tots. La idea o el plantejament està estructurat en tres sessions. En la primera sessió, que és la d'avui, parlarem dels procediments de jurisdicció voluntària i de mutu acord. En la segona sessió, que serà demà, parlarem dels procediments contenciosos. I, finalment, demà passat, parlarem dels procediments d'execució, dels procediments de liquidació de règim econòmic matrimonial i també de la derivació a mediació. Abans de començar, volia també agrair, he deixat d'agrair al CEGFE per confiar en mi per aquesta formació i especialment a l'equip, a la Núria, al Rubén i al David que m'han donat el suport tècnic per poder-la portar a terme. Com us deia, la finalitat no és fer un anàlisi exhaustiu de tota la tramitació, sinó anar una mica als conceptes on podem trobar més problemàtica dins d'aquests procediments. Jo faré l'exposició i, com avançava abans la Núria, intentaré deixar un temps al final de la sessió perquè em pugueu plantejar els dubtes que tingueu. De totes maneres, intentaré també deixar una mica més de temps en l'última sessió per, si hi ha quedat algun dubte per resoldre, que el puguem abordar en aquesta última sessió. Sense més tràmit, passarem a veure els procediments de mutu acord. Els procediments de mutu acord es regulen, com sabeu, a la regulació general dels procediments de família, dels procediments especials en l'àmbit de família, als articles 748 i següents de la Llei d'Enjudiciament Civil, particularment al 777, al 777 de la Llei d'Enjudiciament Civil, i hem de tenir també en compte allò que disposa els articles 233 i següents del Codi Civil de Catalunya. Des del punt de vista d'aquestes qüestions pràctiques que abordarem avui, fonamentalment em centraré en els requisits per admetre la demanda, en la pràctica de la ratificació, en la no aprovació dels pactes, què passa si algú dels pactes que trobem en el conveni no s'aprova, i en la sentència i el decret que finalment es dictarà. Respecte als requisits per admetre la demanda, en primer lloc, hem de tenir en compte la competència. La competència, parlant sobretot de competència territorial, hem de diferenciar fonamentalment tres supòsits. El supòsit en què hi hagi un matrimoni previ, és a dir, que ens trobem en un procediment de divorci, de nul·litat o de separació, de mutu acord, i en aquests casos la competència vendrà determinada pel lloc de l'últim domicili conjugal o bé pel domicili de qualsevol de les parts al moment de la presentació de la demanda. Si ens trobem en un procediment, veig
que em diuen que es talla molt. No sé si és un problema concret en una persona. La resta em sentiu bé? Vale. Doncs sembla que la major part de la gent sí que em sent bé i potser són problemes concrets dels portàtils o dels dispositius d'algunes de les persones que no em sentiu bé. Continuo, doncs. En el tema de competència hem de diferenciar això. Si estem parlant de procediments de divorci o de separació que parten d'un matrimoni previ i, per tant, hauríem d'anar a la competència de l'últim domicili conjugal o de qualsevol de les parts en el procediment. En el cas de que es tracti d'un procediment de guarda i custòdia, hem d'anar o a l'últim domicili comú, si hi ha, o bé al domicili de qualsevol de les dues parts o al domicili del menor. I si es tracta d'un procediment de modificació de mesures, arran de l'última modificació de la llei d'enjudiciament civil, haurem d'anar a la competència de l'òrgan judicial que va fixar les primeres mesures. Aquesta és la competència més fàcil, potser és la més discutible, però sense cap mena de dubte és la més fàcil. Una vegada que un jutjat ha dictat unes mesures, la modificació d'aquelles mesures, ja siguin de mutu acord o ja siguin contencioses, sempre serà d'aquest jutjat. Com s'acredita aquesta competència? Aquí, generalment, normalment es demana un certificat d'empadronament, però també podria ser vàlid qualsevol altra aportació o acreditació documental, com un rebut de la llum o un rebut de l'aigua. Jo personalment, depenent del que em trobo dins del conveni, a vegades no necessito més justificació documental. Normalment, si les parts ja estan fent l'atribució de l'ús d'un domicili que es troba al meu partit judicial, ja considero acreditada aquesta competència. Una vegada que hem determinat la competència territorial, haurem de veure, o la llei el que ens diu és que s'ha d'aportar, juntament amb la demanda de divorci o de separació, hauran d'aportar el conveni i el pla de parentalitat. Pel que fa al conveni, hauran de presentar a les parts una proposta de conveni i en el moment de la ratificació hauran de presentar l'original del conveni. Això està establert per un protocol de Secretaria de Govern del TSJ de Catalunya de març de 2013 que intenta conjugar d'una banda la presentació telemàtica de demandes i d'altra la necessitat de que al moment de la ratificació tinguem l'original del conveni signat pels cònjuges. A més, si hi ha fills menors d'edat, sabeu que a Catalunya és preceptiva la presentació d'un pla de parentalitat. El pla de parentalitat, que està regulat al 2339 del Codi Civil de Catalunya, es va introduir en la regulació de la llei 29/2010 que va aprovar el Codi Civil de Catalunya i suposa la presentació d'una sèrie de supòsits on s'han de posar d'acord els progenitors quan es tracta de procediments on hi ha interessats o menors d'edat. Fonamentalment, el pla de parentalitat ha d'incloure el lloc on viuran els nens, la forma en la que es farà el canvi de guarda, la forma qui pagarà les despeses d'aquest canvi de guarda, les decisions més importants en relació amb l'educació del menor, com es transmetran les comunicacions respecte dels aspectes més importants de la vida del menor, de l'educació, de la salut, com es faran les vacances o com es repartiran els dies assenyalats dins de la família. Aquest document, el pla de parentalitat, a vegades està inclòs dins del conveni com un paràgraf i a vegades està en un document a part. Per això crec que és convenient, quan fem la ratificació, especificar que la ratificació es fa del conveni i del pla de parentalitat per evitar després poder tenir problemes
al moment d'incorporar aquest conveni juntament amb el pla de parentalitat dins de la sentència corresponent. En moltes ocasions també ens trobem que el lletrat o lletrada, el magistrat o la magistrada, volen fer un requeriment o consideren necessari fer un requeriment perquè s'exclogui un determinat pacte del conveni o bé perquè es faci qualsevol aclariment. En aquests casos també és recomanable demanar que aquest aclariment o aquesta exclusió es faci en un nou conveni amb una nova data, de tal manera que no hi hagi possibilitat de confusió respecte del conveni que finalment ratificaran les parts i que finalment s'inclourà dins de la sentència o el decret que es dicti. I finalment, tot i que entenc que és una pràctica ja molt estesa a tot el territori català, és molt recomanable sol·licitar que el conveni s'enviï al jutjat en format Word per poder agilitzar l'elaboració de la sentència o del decret que es dicti. Tenim la competència, tenim el conveni, tenim el pla de parentalitat i jo tinc un ratolí que no em funciona. A veure. I la llei també, el 777, ens diu que s'haurà de presentar els certificats de matrimoni i de naixement dels fills. Quins problemes ens pot donar la presentació d'aquests certificats? Respecte al certificat estranger, passarem a comentar-ho a continuació. El primer problema és quina data ha de tenir el certificat. Ens poden presentar un certificat de fa 3 mesos, de fa 6, de fa 3 anys, de fa 7 anys. En principi, jo no he trobat cap norma que estableixi una caducitat dels certificats més enllà d'una instrucció relativa a la caducitat o l'antiguitat que ha de tenir el certificat de naixement quan volem demanar l'expedició del DNI. Normalment, en tots els òrgans judicials, es demana un certificat que estigui actualitzat a 3, màxim 6 mesos, per garantir que aquestes dades que estan en la certificació siguin les que millor es corresponen a la situació actual. Aquest requeriment és especialment important sobretot, ja no tant en els procediments de mutu acord, sinó sobretot en els procediments contenciosos, com veurem demà, perquè ens podem trobar, de fet, el meu jutjat ens ha passat, que es demani el divorci respecte a un matrimoni on ja s'ha declarat el divorci, perquè alguna de les parts que no han tingut contacte en molt de temps, alguna de les parts va demanar el divorci en el seu moment, es va declarar rebel a la part que ara demana el divorci i en no presentar un certificat actualitzat no sap que realment està divorciat. Al demanar el certificat actualitzat ens hem adonat que ja constava el divorci i que de fet ja s'havia inscrit en el registre civil. D'aquí la importància sobretot de que aquests certificats estiguin actualitzats. Un altre problema que ens trobem molt sovint amb els certificats és que a vegades no hi ha correspondència entre el nom que tenim al conveni o a la demanda i el nom que tenim al certificat. És molt habitual, sobretot en els canvis de nom o en l'adequació dels noms al català. Posem l'exemple d'una senyora que es diu Josefina, però després es canvia el nom i passa a anomenar-se Fina. Aquest canvi de nom està a la seva certificació de naixement. Ha d'estar, perquè si no, no s'ha produït cap canvi de nom. Però en el seu certificat de matrimoni consta com a Josefina. Aquí hi ha dues maneres, normalment, que els jutjats resolguin aquesta situació. Hi ha alguns òrgans judicials
on es requereix que el divorci, la ratificació i el conveni s'adecuïn a allò que posa l'inscripció de matrimoni. És a dir, en aquest cas que estem parlant de la senyora Fina, com el seu certificat de matrimoni no es va canviar, continua sent allà Josefina, se li demana o s'estableix que la sentència farà referència a Josefina, perquè no tinguem problemes quan ho enviem al registre civil. Hi ha una altra opció que des del meu punt de vista és més correcta, que és no arrastrar els errors que tenim a la certificació de matrimoni. És a dir, si en el moment que rebem la demanda ens adonem que hi ha un error al certificat de matrimoni o no ens adonem que hi ha un error, però sí que trobem que hi ha una discrepància entre el nom que ens estan donant per fer el conveni, en el conveni, en la demanda, per fer la ratificació, fins i tot al moment de la ratificació, respecte del que tenim en la inscripció de matrimoni, hem d'esbrinar quin és el, hem de preguntar a la part quin és el nom real d'aquesta part. I el nom real d'aquesta part està determinat pel certificat de naixement i en el seu cas per la inscripció marginal on consta el canvi de nom. I aquí sí que ens interessa que aquesta inscripció estigui tan actualitzada com sigui possible. I a partir d'aquí haurem d'advertir a la part que haurà de sol·licitar el canvi, la rectificació del nom en la inscripció de matrimoni perquè nosaltres després puguem lliurar el corresponent exhort per la inscripció. Perquè si nosaltres lliurem l'exhort d'aquesta dona que es diu Fina al registre civil on està inscrit el seu matrimoni com Josefina, ens trobarem que el registre civil segurament ens denegarà la inscripció i ens el tornarà. Per evitar això, en el moment que ens adonem d'aquesta discrepància, és interessant instar, poner aquesta discrepància en coneixement de la part i que insti la corresponent inscripció en el, rectificació en el registre civil. Què passa? Què ens pot passar també amb els certificats que no tenim un certificat espanyol? Això ara veurem, els certificats estrangers. Però què passa si el matrimoni no està inscrit en cap registre civil espanyol? El fet de que el matrimoni no estigui inscrit en el registre civil espanyol, com sabeu, no és impediment perquè es pugui declarar el divorci en Espanya i perquè s'inscrigui el divorci, perquè de fet és un fet que afecta a l'estat civil de les persones i que s'ha produït en territori espanyol, per la qual cosa s'ha d'inscriure en el registre civil. Si el matrimoni no estava inscrit en un registre civil espanyol, ens trobem en dos supòsits. Que el matrimoni no estigui inscrit en un registre civil espanyol i amb dues parts siguin estrangers, i en aquest cas el que haurem de fer serà enviar al registre civil central un testimoni de l'acte de matrimoni que tinguem a l'expedient i demanar que facin la inscripció del divorci. Fem en primer lloc una inscripció de matrimoni que només serveix com a base d'aquesta inscripció del divorci i que està regulada a la llei del registre civil, a l'article 15 i al 154 del reglament del registre civil. Ara bé, si qualsevol de les dues parts és espanyola i el seu matrimoni no està inscrit en un registre civil espanyol, aquest matrimoni, pel fet de que una de les parts, un dels contraients, sigui espanyol, ha de constar inscrit en un registre civil espanyol. En aquest cas, en el moment que ens adonem que aquest matrimoni no està inscrit en un registre civil espanyol, hauríem de demanar a la part que insti l'actuació corresponent per inscriure aquest matrimoni en el registre civil central. Aquesta petició es pot fer al registre civil del seu domicili i si s'inicia, quan nosaltres iniciem el tràmit del procediment de mutu acord,
al moment en el que nosaltres tenim la sentència o el decret, ja podem lliurar l'exhort al Registre Civil Central especificant el número d'expedient que la part ens hagi informat una vegada que hagi iniciat aquest tràmit. Finalment, respecte dels certificats, hem de veure quina és la validesa dels certificats estrangers, que això a vegades genera una mica de problema, una mica de confusió, i que cada vegada són més, perquè estem en un món globalitzat, també es globalitzen els matrimonis i es globalitzen també els divorcis. Ens trobem amb tres supòsits quan parlem de certificats estrangers. El més fàcil és que es tracti del certificat d'un país amb el que Espanya o bé estiguin dins del reglament comunitari que us poso aquí, el 216/1191, o bé es tracti d'un país que té un conveni amb Espanya, de tal manera que no sigui necessària cap legalització d'aquests documents relatius a l'estat civil. Us he fet aquesta captura de pantalla de les normes que eximen de legalitzar documents i que fa referència a aquest reglament comunitari que us comento i també al conveni d'Atenes, al de Viena, al de Londres i al canje de notes amb la extinta Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques, que podeu trobar a la pàgina web del Ministeri d'Assumptes Exteriors i que us recomano que us descarregueu perquè resulta molt útil per saber quins certificats són vàlids sense necessitat de cap altre requisit. Si no es tracta d'un d'aquests països, la validesa dels documents o dels certificats emesos per altres països, hem de diferenciar si es tracta de països que hagin signat el conveni de la Haia de 1961 relatiu a la postilla, que trobareu a la pàgina web del conveni de la Haia i que en aquest cas presentaran un format molt semblant a aquest. Trobem el document i a continuació ve afegida la postilla del conveni de la Haia. I finalment, si ens trobem que es tracta d'un país que ni està dins dels reglaments comunitaris, ni dins dels convenis signats per Espanya, ni dins del conveni de la Haia, haurem d'anar a la necessària legalització, que a vegades és un concepte que no queda molt clar, que sembla que és un document que hagi de tenir molts segells, però aquests segells han de tenir un ordre. I aquest ordre és bàsicament la necessitat de que l'autoritat que expedeix aquest document del país d'on ve, m'ho invento, Argèlia, tinguem un reconeixement afegit per part d'una autoritat espanyola que pot ser o bé una autoritat consular o bé el Ministeri d'Assumptes Exteriors, depenent de l'autoritat que hagi autoritzat el document en Argèlia, que garantitzi la legalitat d'aquest document. Per entendre millor els supòsits de legalització dels documents, també us recomano consultar la pàgina web del Ministeri d'Assumptes Exteriors, on trobareu molt més detallada quins són aquests requisits de legalització. Tan important la competència, el conveni, el pla de parentalitat, els certificats, què passa amb els certificats estrangers. Anem a veure la pràctica de la ratificació. Respecte a les persones que intervenen, molt senzillament, evidentment intervenen les parts en el procediment, els cònjuges, els progenitors, però hem de tenir en compte que arran de la modificació del Codi Civil i de la Llei d'Enjudiciament Civil, en els procediments en què no siguin parts, en què no siguin part menors d'edat o no estiguin interessats menor d'edat o no hi hagi fills o filles menors d'edat, i per tant siguin competència o bé del notari o bé del lletrat de l'Administració de Justícia, hauran de prestar consentiment els fills major d'edat sempre que es donin dos requisits,
que convisquin al domicili familiar i que no tinguin independència econòmica dels seus progenitors. M'avanço respecte d'un tema que volia comentar després. La llei preveu que aquestes persones, que aquests fills, vinguin al jutjat i prestin el seu consentiment, però no diu quina és la sanció o quina és la conseqüència de que no prestin aquest consentiment. Jo no m'he trobat mai amb uns fills que manifestin la seva oposició a aprovar el conveni que han signat els seus pares. Sí que m'he trobat amb fills que no volen venir al jutjat o que no volen haver-se involucrat en la situació de trencament o de ruptura del matrimoni dels seus pares. Però una vegada els expliques en què consisteix aquell acte o la ratificació que han de fer del conveni, normalment jo no m'he trobat cap cas en el que no prestin el consentiment. Però sí que és cert que la llei no regula específicament què passaria si aquest consentiment no es prestés pels fills majors d'edat. En quant a si es pot fer la ratificació per poders, sense perjudici dels criteris que s'apliquin en cada jutjat en relació a si s'ha d'acreditar d'alguna manera que no es pot venir personalment al jutjat, jurisprudencialment s'admet la ratificació per poders sempre i quan aquest poder sigui especialíssim, és a dir, no serveix un poder general, no serveix un poder especial, ha de ser un poder especialíssim que es pot donar a favor d'un procurador o de qualsevol altra persona, però en tot cas identificant molt clarament el conveni que s'ha de ratificar i preferentment incloent dins d'aquests poders el contingut d'aquest conveni. Respecte a la forma de fer la ratificació, no té massa dificultat, és senzillament veure si les parts han arribat a aquest document d'una manera lliure, sense cap tipus de coacció. Però sí que volia obrir la reflexió respecte de la ratificació, de com fem les ratificacions. Segurament entre aquests dos tipus d'òrgan judicial, evidentment tots, per sort o per desgràcia, ens sentim més identificats amb el primer. Però quan parlem de la ratificació estem parlant d'un acte en un moment molt crític de la vida de les persones, que tots els que heu passat o per una ruptura de parella ho sabeu, on fem venir a la gent al jutjat, perquè no ens serveix només amb aquell conveni que s'ha signat, sinó que volem assegurar-nos de que aquella és la voluntat d'aquelles persones, i a vegades, pel motiu que sigui, perquè no tenim més temps, perquè no tenim més espai, perquè no tenim els recursos necessaris, ens trobem ratificacions fetes d'una manera massa burocràtica. Este és el conveni, què li parece? Sí, estem aquí. Bon dia. Jo volia plantejar la reflexió respecte de la importància de trobar un espai adient perquè les parts es sentin escoltades en el moment de la ratificació i sobretot que puguin fer la ratificació amb calma i de manera separada de l'altra part, que és com marca la llei. Bueno, pues us he donat aquest temps per poder reflexionar sobre la pràctica de la ratificació i ja molt ràpidament, només respecte de la no aprovació dels pactes, que tingueu en compte que tenim dues regulacions diferents. D'una banda la que tenim a la llei d'enjudiciament civil i d'una altra la que tenim al Codi Civil de Catalunya. A la regulació de la llei d'enjudiciament civil fa una regulació una mica
estranya pel meu gust, perquè estableix que es posarà una sentència on es dirà si s'aprova o no s'aprova algun dels pactes, es donarà trasllat a les parts perquè presentin al·legacions o perquè presentin un nou conveni i després es dictarà una interlocutòria. Aquest tràmit és una mica més complexa que el que regula el Codi Civil de Catalunya, que crec que regula el que realment es fan la major part dels jutjats, que és donar, requerir a les parts perquè presentin un nou conveni amb els requisits o amb els requeriments que fa el jutge i a partir d'aquí ja posar una sentència en la que s'especificarà el que s'aprova i què no s'aprova. I aquesta part que no s'aprova, evidentment, serà susceptible d'apel·lació. Amb aquestes qüestions, acabaríem amb la regulació, amb els aspectes pràctics que he volgut destacar del mutu acord i passarien a fer una petita referència a la jurisdicció voluntària en matèria de família. Com sabeu, està regulada la Llei de Jurisdicció Voluntària 15/2015 de 2 de juliol. Com ja estem una mica a prop del temps marcat per aquest webinar, respecte a la competència i els aspectes que us plantejo aquí, faré unes pincelades per poder parlar després d'un tema que em preocupa més en l'àmbit de la jurisdicció voluntària, que són les dades reservades en els casos de les adopcions. Respecte a la competència, hem de pensar que amb caràcter general els procediments de jurisdicció voluntària específics de família, que fonamentalment són les controvèrsies en l'exercici de la potestat parental, així com l'exercici inadequat de la potestat parental i l'administració de béns, la competència normalment és d'aquell jutjat que ja hagi conegut d'algun procediment respecte d'aquesta mateixa família o en el seu defecte del domicili del menor. En la resta de procediments haurem d'anar a la regulació específica de la Llei de Jurisdicció Voluntària. Amb caràcter general, no cal advocat i procurador per la presentació d'aquests procediments de jurisdicció voluntària, només en supòsits molt concrets, com per exemple per l'alienació de béns de menors o incapacitats, que en aquest cas, si els béns superen els 6.000 euros, sí que estableix a la llei que serà necessari advocat i procurador. Però amb caràcter general no és necessària. Disculpeu. La intervenció d'advocat i procurador, i això ens porta a un altre problema pràctic, que és què passa amb els formularis a mà. La llei preveu que es puguin presentar jurisdiccions voluntàries mitjançant un formulari a mà, on és molt important, si estem en un jutjat que tingui deganat, que la part apunti no només les seves dades personals, sinó també el telèfon. Perquè amb aquests formularis a mà, a vegades les parts fan al·legacions o pretensions, no tenen per què saber què és el que diu la Llei de Jurisdicció Voluntària, no tenen per què tenir coneixements de dret i a vegades ens trobem amb sol·licituds de jurisdicció voluntària on és necessari parlar amb la part per saber, per poder concretar què és exactament el que vol aquesta persona, quina és la problemàtica que està presentant, si això realment és un procediment de jurisdicció voluntària, si requereix una vista o no la requereix, o si, per exemple, hi ha hagut una regulació anterior de la situació respecte dels fills comuns. I respecte a quan assenyalem, només tenir en compte que la llei preveu que assenyalem en un termini de 30 dies respectant 15 dies des de la citació a la persona afectada. I que això a vegades comporta una contradicció respecte de la rapidesa amb la que hem de tramitar una jurisdicció voluntària. Per exemple, quan ens trobem en controvèrsies per la inscripció a l'escola, normalment no disposem d'aquests 15 dies, hem d'assenyalar molt més abans per poder donar resposta a aquestes famílies. I en aquest sentit volia posar de manifest
aquesta discrepància que existeix o aquesta contradicció que existeix dins de la llei de jurisdicció voluntària. M'interessa molt parlar dels procediments d'adopció. M'interessa molt parlar dels procediments d'adopció perquè són procediments amb dades reservades. En el EJCAT ja surt un cadenat marcant el caràcter reservat d'aquestes actuacions. El Codi Civil de Catalunya ens adverteix que tota la tramitació d'aquests procediments que es preferem haurà de respectar sempre que la família biològica no tingui coneixement de la família, de les dades de la família adoptant. I això és molt important perquè treballem amb dades molt, molt sensibles, però són humans, ens podem equivocar, hi ha errors que es poden subsanar, hi ha errors que donaran lloc a les conseqüències o a les responsabilitats corresponents, però que no podrem solucionar mai, com és el fet de que donem unes dades, les dades d'aquests pares biològics, dels pares adoptants als pares biològics, aquest error no el podrem solucionar i segurament haurem causat un perjudici molt difícil de reparar a aquestes famílies. Per això és molt important tenir en compte, tant en la notificació als pares biològics, que es dissoci, que es treguin els noms dels pares adoptants, i per això no només es tracta de treure aquests noms a mà, sinó que hem de generar una nova certificació, un nou document, en una nova signatura, sobretot estic parlant per aquells que treballeu en el sistema EJCAT, en una nova signatura que estigui vinculada a un document en el que no surt el nom dels pares biològics, dels pares adoptants. Perquè si el que fem és agafar la interlocutòria i treure els noms a mà, aquesta interlocutòria continua tenint un CSV, continua tenint una documentació, perdó, una identificació que pot permetre als pares biològics o qualsevol persona que accedeixi a aquest document pot arribar a tenir el contingut íntegre del document on està el nom dels pares adoptants, que és, de fet és el que va passar en el triste cas de la manada, en la sentència que va dictar l'Audiència Provincial de Pamplona. En el mateix sentit, l'accés a l'expedient quan hi ha una sol·licitud d'apel·lació per part dels pares biològics, aquí hem de saber conjugar l'accés a l'expedient i el dret de defensa d'aquests pares amb el caràcter reservat de les dades contingudes en l'expedient, de tal manera que hem de fer primer una dissociació de dades abans de donar aquest expedient a les parts. I ja finalment havia fet unes petites apreciacions respecte, us havia plantejat el recordar els consentiments, assentiments i audiències que són necessàries per la constitució de l'adopció. Aquí us recomano sempre anar al Codi Civil de Catalunya perquè no crec que hi hagi ningú que... Segur que hi ha algú, però és difícil de recordar sempre quines són els consentiments, assentiments i audiència, però sí us recordo la importància de que en la citació consti si els pares biològics els citem només per ser escoltats, perquè els citem per ser escoltats i no considerem necessari el seu assentiment. I també tenir en compte que quan acordem quan jurem l'exhort al registre civil per inscriure l'adopció, hem de fer constar les dades de filiació dels pares adoptius, el seu estat civil i l'ordre dels cognoms que portarà a partir d'ara el fill, perquè sense aquestes dades ens retornaran l'exhort. Crec que ja estic una mica fora de temps. Havia fet també aquest petit esquema per tenir clar l'ordre de la tutela.
Per tenir clar, perquè a vegades costa una mica, una vegada que es constitueix la tutela, tenim que tenir en compte que abans d'enviar-la al registre civil hem de declarar la fermesa i fer l'acceptació del càrrec de tutor i que a partir de la inscripció en el registre civil hem de fer el tràmit de l'inventari davant del lletrat de l'Administració de Justícia i anualment la rendició de comptes. I finalment, tenir en compte que els procediments de jurisdicció voluntària no són procediments números clausus, és a dir, que no estan tots regulats en la llei de jurisdicció voluntària. De fet, a través de la jurisdicció voluntària es resolen moltes controvèrsies que no estan específicament regulades o previstes per la llei, com per exemple el cas més estrany que vam tenir nosaltres va ser una sol·licitud d'inseminació amb material genètic d'una persona que havia resultat morta en un accident de trànsit. Aquest tipus de procediment es va fer a través d'un procediment de jurisdicció voluntària. Sense dubte, els procediments més freqüents en l'àmbit de família són les controvèrsies en l'exercici de la potestat parental per qüestions tan variades i tan sorprenents que arriben als jutjats, com poden ser si el nen ha de fer bàsquet o el nen ha de fer la comunió o la nena ha de fer colònies. I en aquest sentit volia, sense perjudici, que en l'última sessió parlarem també de la derivació a la mediació, la importància de fer pedagogia en aquesta matèria respecte a que potser seria més interessant que fossin els pares qui fossin capaços d'arribar a un acord en aquestes matèries i que no fos el jutge o la jutgessa qui hagués de decidir la comunió de la criatura o si ha de fer bàsquet o ballet. Amb això, en principi, agrair-vos la vostra atenció i no sé si ens queda una mica de temps per alguna consulta, Núria. Doncs si teniu algun dubte o alguna qüestió que no hagi quedat clara. A vosaltres, Joan, Antònia. Los pactos de contenido patrimonial que afectan a terceros. Bueno, comenta María José, me pregunta respecto de los pactos que afectan a terceros. Me imagino que, no sé si te refieres a las hipotecas o a cuando se hacen referencia o cuando se hace referencia. ¿Me puedes concretar un poco, María José, a qué te refieres con los pactos de contenido patrimonial que afectan a terceros cuando se incluye un préstamo entre lo que ha habido entre los cónyuges y alguno de los progenitores de ellos o las hipotecas? En el ámbito de las hipotecas, yo personalmente no acepto los pactos en los que se acuerda la subrogación, porque es evidente que la subrogación requiere el consentimiento de la entidad hipotecaria, pero sí que acepto aquellos pactos relativos al cumplimiento de la obligación con la entidad hipotecaria, haciéndoles o expresamente haciendo constar en la ratificación que se les advierte que estos pactos evidentemente no vinculan a terceros ajenos al convenio, para que evidentemente tengan constancia, aunque yo creo que es bastante claro, que la entidad hipotecaria podrá reclamar respecto de cualquiera de los dos. El tema de divorcis davant de notari ha creat alguna disfunció amb els jutjats de família? Jo no,
no s'han creat disfuncions, no ha creat, no hem tingut encara, no estem, encara hem rebut execucions d'escritures públiques de divorci, que potser seria el que més problemàtica ens podria haver generat a priori, i tampoc jo crec que hi ha hagut que s'hi hagi notat molt en el número de ratificacions o de divorcis o separacions que fem. No, en general la gent continua venint molt als jutjats. No sé si ara, a partir del Covid, potser hi haurà un increment dels divorcis notarials. Preguntava Duli, suposo que si parlaré del 158 del Codi Civil. El 158 del Codi Civil, la tramitació és la que està prevista per la llei de jurisdicció voluntària als articles 81 següents, en relació a l'exercici inadequat de la guarda i custòdia. No parlaré específicament d'aquest article, que té el seu reflexe o en el Codi Civil de Catalunya, en el 2336, però sí que és veritat que l'adopció de mesures relatives al 158, que normalment són la prohibició de sortida o l'adopció d'alguna mesura urgent si hi ha algun risc pels menors, s'adopten a través d'aquest procediment de jurisdicció voluntària. És necessari notificar... biològica. Planteja el Jordi si és necessari notificar el pare biològic la inscripció del nen amb els cognoms del pare adoptant si aquest conviu amb la mare biològica. Clar, aquest supòsit és diferent del que parlava abans, perquè és veritat que jo estava parlant d'una adopció que està instada per un procediment, per l'entitat administrativa, on no hi ha hagut cap relació ni entre la família biològica i la família adoptant. Normalment en aquests casos, clar, necessàriament el pare biològic, fora dels supòsits que estigui privat de la potestat parental, ha de sentir. Amb la qual cosa, normalment en aquest cas sí que té coneixement de quina és la nova parella de la progenitora. I normalment sí que té coneixement d'aquestes dades. De totes maneres, són supòsits molt puntuals que normalment resolem una mica depenent del cas. És a dir, si ja existeix aquest coneixement no hi hauria problema i si no, jo crec que és més prudent intentar evitar incloure els nous noms en aquesta notificació. Doncs jo crec que més o menys estan resoltes totes les qüestions. No sé si m'he deixat alguna que potser no hi hagi vist. D'acord, Núria. Doncs demà més us espero amb els procediments contenciosos. Espero que us hagi servit, que hagueu trobat utilitat alguna de les qüestions i demà a la mateixa hora ens veiem.